Marieta! Ja? Marieta! Marieta! Pere! Hola, què fas? Recollim els llençols del senyor i de la senyora. T'ajudo! No, no cal. T'ajudo! Sí, ven, Marieta! No paris de dir Marieta! Sisplau, Marieta! Pere! Ets molt dolent. No. Sí, senyor. Home, estic ajudant a la Marieta. Heu de treballar i no deixar que la treballi, Vaig, d'acord. Vinga, Vaig. baixa ara mateix, que hem d'anar a fer... Sí, senyor. Sí, senyor. Vinga, va. Ho has vist, això? El Pere. Oi, avui anirem a fer l'aperitiu, comtessa. Que bé, que bé. L'aperitiu, hi haurà una ratafia. Oi. M'encanta la ratafia. Aquest gustet. Que bo. Que, per cert, t'haig de dir una cosa. Segurament vindrà la mama. No. Jo no vull que vingui la mama. Però la mama és Maneta, família. saps que a mi la mama em posa molt nerviosa. La teva mama em posa molt nerviosa. Però la meva mama és família. Sí, però em posa molt nerviosa i a més dirà una altra cosa. No tenim convidats avui. Sí, però la mama Home, té les venen els seves contes, quedaré sortides. malament Però... davant dels contes. Jo no vull quedar malament. No, ja veuràs que la mama ens farà quedar bé. La mama necesita madura. Ay, pues mire, pues están aquí los invitados. Bienvenidos. Ay, Pasen, mira. condes de Peretallada. Suben. Suben, Gil de Morada. Doncs ja ens invitarem alguna cosa. Segurament la mama de venir. La mama segur que ve. No em sap greu, condessa. Que està, condessa madre de Peretallada. Bueno, pues nada. ¿Están preparados para ir a tomar la ratapía en el casino? Solo espero, señora Contessa, que sus servicios vendrán a recoger nuestras casas. Oh, y tanto que si no... Sí. No se preocupe, yo no Ahora espera. tenemos a Pera que las lleve a su casa para recoger todo. Muchas gracias. Pero el Pere tarda mucho. No sé qué debe estar haciendo. ¿Quieres saber qué hace el Pera? Bueno, pues la condesa madre supongo que también vendrá. O antes posible. Ya te he dicho el otro día que viniste, ¿eh? Sí, no. M'he perdut. T'has perdut? Sí, senyor. T'has perdut en el... Ja sé jo per què t'has perdut. Bueno, escolta, Pere. Nosaltres amb la condessa anem a fer l'aperitiu en el casino, Mentrestant arreglem tota la casa, que avui de marxem cap a Barcelona. I sobretot digue-li a les minyones que tanquin les dues cases. La de la marquesa també, Sí, senyor. Bien visto, I les minyones que et facin cas, que aquestes també de vegades van allà on volen. Sí, senyor. Doncs molt bé. Fins després, Pere. Campaneta, sempre tocant la campaneta. Quito de la campaneta. Ay, ya que toma, siempre igual. Ay, quina barra, quina barra. Escala amunt, escala avall, sempre igual. Vinga. Sempre igual, amb la campaneta. Una altra campaneta. Sempre empreses, sempre campanes. Molt bé. Firme. Ya estamos firmes. Ya. En línea, bien. Adelante. Atrás. Vale. Sense acabar tres. Ai.
Los señores y los condes acaban de llegar y me han ordenado que preparemos el cierre de las dos casas para volver a Barcelona. A ver, ¿qué habéis hecho? Doncs jo t'he posat les cotilles i les calces tot al seu lloc. Sí, tot al seu lloc.